El treball cooperatiu és similar a l'elaboració d'un pastís i calen unes quantes persones, unes quantes mans. Necessita unir capacitats i habilitats diferents per assolir un objectiu comú. Cal aportar bones dosis de generositat i una bona capa de solidaritat amb les persones que componen l'equip. A canvi, el gran avantatge d'una cooperativa és que el fruit del treball també es gaudeix entre tots els que hi participem. Tots gaudim d'una part del pastís i a tots ens recompensa. Caixa Popular. Cooperem amb qui coopera.